benvinguts una semana más al meu canal de YouTube. No sé si os acordáis, pero por Navidad hice un sorteo con productos finlandeses y hoy os traigo la oportunidad de conocer al ganador. Avui coneixerem a Roger Macías. Ell ens donarà la seva opinió sobre els productes finlandesos que ha pogut provar i no res, anem a veure què diu. ¿Preparados? Pues vamos allá. Benvingut al canal de Vic TV. Hola. Ell és Roger, va ser l'afortunat que va poder provar els productes finlandesos ja fa unes setmanes i ara, com que segurament ja els has provat tots o gairebé tots, suposo que estàs capacitat, no?, per a donar-nos la teva opinió. Sí, jo crec que sí. Mos has de dir quin producte és el que t'ha agradat més, quin el que menys Vale. i per què. Vale. Mira, jo diria que el que m'ha agradat més potser és les galetes de gingebre, perquè eren, o sigui, és que eren una passada, eren molt finetes, el sabor era molt suau, però sabien a gingebre. Gingebre i canyella, no? Sí, correcte. Llavors, estaves fent un cafè o jo què sé, qualsevol cosa, un te o el que fos, i entraven soles, anaves fent, no t'ho anaves compte i s'havien acabat. No? Exacte, a més, és que anaves agafant i quan miraves de, hòstia, ja no me'n queden. Era una passada. I el que menys? I el que menys jo crec que era la pasta que venia en tub per untar torrades, perquè no... A mi aquestes coses d'untar no m'acaben de fer el pes. Però era de sabor a pernil, ficava allà. Sí, correcte. I el gust estava bé o...? Sí, estava aconseguit. Hi ha algun producte allò que diguis, hosti, que t'ha sorprès? Mira, el formatge. Formatge. No coneixia... no m'esperava... Hi ha una tendència que els formatges són de França... Clar, a més, és que va ser... Vaig fer un dia macarrons i vaig dir, ostres, vaig a gratinar-los una mica. I vaig dir, mira, anem a provar-lo, quina millor ocasió. I van quedar espectaculars, el formatge perfectament fosc, quedava cruixent, quan el gratinava, vull dir, molt bé, molt bo. Crec recordar que també hi havia un producte una mica especial, que és molt finlandès, que són la sopa de reno. L'has provada? Sí. I què tal, t'ha sorprès o...? Diferent del que m'imaginava. Perquè clar, aquí diem sopa i és molt més... no sé si m'entens. Molt més espessa, no? Sí, exacte. I, hòstia, em va sorprendre, però estava bona, vull dir... La recomanaries per a que algú la provés? Sí, i tant, vull dir, a qui li agradi provar aquestes coses, sí. I una de les coses també bastant típica dels finlandesos és la xocolata. Ells diuen que la xocolata és un dels productes que més bé saben fer. Què diries? És que va volar, literalment, o sigui, va ser una passada. Quan vaig tornar a casa vaig començar amb els bombons, pim-pam, i mira què vaig dir, es vaig apartar una mica, vaig dir, no te'ls acabis el primer dia, saps, que te'n quedin... Sí, a part t'hi vas fixar que les xocolatines no eren xocolatella i no. cadascuna una cosa diferent. Exacte, i era... Les tubles, les que eren les fil Twix... Sí. Què preferixes? El pa blanc que mengen nosaltres o el pa negre que mengen ells? Doncs per esmorzar et diria que el pa negre que mengen ells m'agrada més, perquè no sé, el trobo com més... Quan el tens torradet té un punt que m'agrada... És un gust diferent, no? Sí. Amb això coincidís molta gent. Sí, oi que sí? És que és molt curiós, és una cosa que... I és això que sempre ho escoltes a les pel·lis, no? El pa negre, no sé què. I clar, aquí no és una cosa que es vegi. Aquí si ho vols l'has d'anar a buscar molt concretament. Doncs fins aquí l'entrevista del nostre guanyador. Recomanaries els teus productes a la gent? Sí, evidentment. Doncs ja ho sabeu, ho heu de provar. Molt bons. Bueno, seguidors de Vic TV, fins aquí el vídeo d'avui, espero que os haya agradat molt, espero que Roger os haya caído súper bien. Y tengo una pregunta porque estaría bien que me dijerais qué tipo de vídeos queréis ver en mi canal. Sé que hace unos días compartí en Instagram un vegetal que se come por donde soy yo, que son los calçots. Y a muchos de Argentina nos ha entrado la curiosidad por saber qué es. Entonces, si estáis interesados, ponedmelo en los comentarios porque si queréis puedo hacer un vídeo enseñándoos qué son los calçots. Y no res, fiqueu-li m'agrada si us ha agradat, no olvidéis suscribiros y la semana que viene nos vemos con más contenido de Vic TV. ¡Adeu!